Jo vinc d'un silenci que no és resignat, d'on comença l'horta i acaba el secà, d'esforç i blasfèmia perquè tot va mal. Qui perd els orígens perd identitat. D'un silenci antic i mullat, de gent sense místics ni grans capitans que viuen... Acció Cultural del País Valencià ens ha convocat sí i avui a commemorar el 50enari de les normes de Castelló. Venim a Castelló, on el 1932 van acordar-se les normes per fer una afirmació enèrgica, ferma, convençuda de la nostra fidelitat a la llengua que parlem i a la nostra voluntat de restaurar-la en la seva plena normalitat cívica a tots els nivells. Venim a Castelló el 1982 a ratificar el sentit unitari d'irreductible catalanitat que inspira les normes. Venim a Castelló a proclamar en veu ben alta que contra les maniobres hostils al nostre idioma que hi ha en marxa, el poble valencià conscient alçarà la resistència més decidida i més clara.